Quina serà la nova legalitat? La que fem al Parlament de Catalunya amb una declaració d'independència que constitueix un estat independent i que és reconegut pels altres estats del món. Qualsevol altra via és inviable. I és inviable perquè suposa que dins de la legalitat espanyola la gent se suposa que ha de trencar la legalitat, cosa que és inviable. I són les propostes que estan fent, malauradament, uns partits polítics catalans en la que totes elles tenen una característica, que són una aventura irresponsable i inassolible. I aquí jo voldria dir una mica com el mateix que va passar, recordeu, fa ja 12 anys, un tema relativament menor, en la qual es va establir que les plaques de les matrícules passaven a tenir la indicació d'Espanya sense cap mena d'indicació regional. En cap moment cap partit polític de Catalunya ha aconseguit modificar això, que és una simple ordre ministerial. Què han dit? Que la gent trenqui la legalitat, que es posi unes pegatines en les matrícules. Doncs escolti, és la seva obligació. És la seva obligació no dir trenqui vostè la legalitat i assumeixi els riscos de que li posen una multa i li retiren el carnet de conduir. 12 anys estem així. Què volem, començar una altra vegada aquest procés? És impossible. I és impossible perquè hi ha hagut una sentència, cosa que els partits estan amagant. Hi ha hagut una sentència. El règim constitucional i legal espanyol actual va canviar d'una manera radical amb la sentència del Tribunal Constitucional, que va ser una veritable reforma constitucional. I tot allò que era possible, legalment parlant, abans de la sentència, després de la sentència ja no ho és. Miri, el que anem a fer la següent legislatura, Esquerra Republicana de Catalunya, és un referèndum sobre la independència. Doncs no pot ser. I no pot ser perquè el Tribunal Constitucional s'ha carregat la competència de Catalunya en matèria de referèndums, dient expressament que no té Catalunya cap competència ni per regular ni per convocar cap mena de referèndum sobre cap qüestió. Per tant, un referèndum a Catalunya l'ha de convocar el govern espanyol amb el permís de les Corts Generals. Per tant, Esquerra hauria d'explicar com aconseguirà que el president del govern espanyol, sigui Zapatero o sigui el que vingui, convocarà un referèndum sobre la independència de Catalunya per acord del Consell de Ministres i que això serà aprovat per les Corts Generals. Perquè quan diuen, no, és que el que farem serà saltar-nos la llei. Doncs escolti, és com les plaques de les matrícules. El Parlament podrà votar el que li doni la gana, però un cop el Parlament aprovi aquesta convocatòria quedarà suspesa per un manament judicial. I aquesta convocatòria suspesa per un manament judicial l'han de posar en pràctica funcionaris. I són els funcionaris, són els milers de funcionaris que han de treballar per organitzar un referèndum, els que han de cometre un delicte de desobediència a l'autoritat judicial per tirar endavant aquest referèndum. Això és el que es proposa a Esquerra? Que els funcionaris tinguin que incomplir la legalitat? És inviable. Caldrà reformar la Constitució. I aquesta sentència també diu una altra cosa, que és la proposta que està fent CiU. Abans de la sentència sí que podia dir-se pot haver un sistema de concert econòmic per Catalunya. Pot establir-se que la Generalitat recapti tots els impostos, el que tenen Àlava, Biscaia, Guipúscoa, Navarra. Només cal que el govern espanyol estigui d'acord, que les Corts ho aprovin una reforma de la LOFCA. Després de la sentència no. I a més, la sentència, com tots vostès saben, es carrega els fonaments del sistema de finançament de la Generalitat i la pròpia obligació de l'Estat d'invertir a Catalunya, declarant que això és una decisió unilateral que les Corts espanyoles prendran cada any, que el govern espanyol prendrà cada any i que no tenen cap obligació d'invertir a Catalunya res. Després de dir això en aquesta sentència i d'anul·lar aquests preceptes constitucionals, diguem com podem fer un concert econòmic. Doncs sí, molt fàcil. Igual que el referèndum, igual que l'Estatut reprèn els continguts, igual que la iniciativa de fer un estat federal, reformar la Constitució. I reformar la Constitució es fa de dues maneres possibles. Una, diguem-ne, la senzilla, que vol dir que voten a favor 3/5 parts, 210 congressistes, més el mateix percentatge del Senat, 3/5 parts, més si la desena part dels diputats ho demana, un referèndum a tot l'Estat. I per tant, 210 diputats mai no es tenen sense l'acord del PP i del PSOE. Mai. I en conseqüència tindran que estar d'acord el PP i el PSOE o ben reformar la Constitució o ben no recórrer al Tribunal Constitucional per a que els catalans puguin fer un referèndum sobre la independència, per a que puguem recuperar els nostres recursos per un concert econòmic, per fer un estat federal o per recuperar continguts d'un estatut que s'ha declarat expressament inconstitucional. Opció B, que és la que realment s'ha de fer per moltes d'aquestes matèries, que és la reforma, diguem-ne, reforçada. Fan falta 234 diputats, la mateixa majoria del Senat, 2/3, després es dissolen les Corts, noves eleccions, són elegides unes noves Corts, de nou 274 han de votar a favor i després referèndum a tot l'Estat.
Per tant, pensin una mica d'això que significa en la pràctica. Significa que arriba CiU, arriba Esquerra, arriba el PSC, arriba Iniciativa, arriba el Parlament de Catalunya, un estatut, que per a que fos aprovat pel Congrés dels Diputats necessitava 176 diputats, 176, i no els van tenir. Com pensen ara aconseguir 210 o 274? Com? Ens ho diguin. Com? I segona, suposa que un projecte que digui miri, els catalans poden fer un referèndum sobre la independència, els catalans poden recuperar i tenir i gestionar tots els seus impostos i vol dir que 22.000 milions d'euros que ara els robem els deixarem de robar. I per tant 22.000 milions més per Catalunya, 22.000 milions menys per a la resta de los espanyoles. 2.500 euros més per cada pensionista, cada vídua, cada jubilat català, una cosa així com 1.000 euros menys a l'any per cada pensionista, per cada jubilat, per cada vídua espanyola. Te'n vas amb aquest projecte i dius, per als catalans, més poder i més diners. I això ho voten 274 diputats del PP i del PSOE. I després de votar-ho, se'n van a les seves províncies i es tornen a presentar a les eleccions, perquè immediatament s'han de dissoldre les Corts. Y allá arriba un diputat a Zamora y diu, zamoranos, votadme, más poder, más dinero para los catalanes, votadme para que lo vuelva a votar, votadme para que la Constitución dé más poder y más dinero a los catalanes. En nombre del PP, en nombre del PSOE, votadme. A Zamora el voten de una manera esplendorosa, y a Zaragoza, y a Sevilla, y a Madrid, y a arreu. I un cop elegits, tornen a les Corts aquests 274 diputats per a que els catalans tinguin més poder i més diners i puguin fer un referèndum sobre la independència, ja de bestreta. Tornen a votar els 274 i un cop fet això es fa un referèndum a tot l'Estat en la qual tot el poble espanyol unànimement dirà, efectivament, més dinero, més poder i un referèndum sobre la independència a los catalanes. Bé, això és el que hi ha. Quina és l'única opció que només permet, que només necessita, que només requereix la voluntat majoritària dels catalans? La independència. Totes les altres requereixen un acord amb el PP i amb el PSOE, un acord amb els espanyols, perquè és canviar l'estat espanyol, és canviar el seu estat, i no volen canviar-lo. És normal, és seu. Els hi agrada, l'han fet. Què és l'única cosa que podem fer per nosaltres mateixos? El que van fer a Irlanda, el que van fer a Noruega, el que van fer a Islàndia, el que van fer a Kosovo, el que van fer a Montenegro, que és votar a favor de la independència. Volem independència? Votem-la. Votem aquelles forces polítiques, no diré quina, m'estimo més que votin vostès, però aquelles forces polítiques que efectivament siguin creïbles, que el que volen, que el que fan, que el que faran és la independència de Catalunya.